Prop d'un centenar de persones es van manifestar dijous a la tarda davant dels serveis territorials d'educació de la Generalitat a la Catalunya Central, a la carretera de Vic de Manresa, per reclamar millores laborals per les vetlladores dels centres de les comarques del Bages, Berguedà, Moianès, Osona, Anoia i Solsonès. La concentració, convocada pel sindicat CGT, va tallar el trànsit mentre llegien el manifest amb les seves reivindicacions i cridaven proclames a favor de les vetlladores i en contra del departament. Els concentrats van denunciar que, tot i l'augment de recursos per l'escola inclusiva, aquest curs hi ha alumnes que han perdut hores de suport. També van rebutjar la privatització que, segons ells, està duent a terme el Departament d'Educació amb el servei de vetlladores. Aquest es contracta sovint a empreses del sector que, segons els sindicats convocants de la protesta, ofereixen condicions laborals precàries a les seves treballadores. La manifestació també tenia per objectiu posar en valor la figura de les vetlladores escolars, moltes de les quals van participar de la mobilització protestant contra les retallades. Entre d'altres demandes, exigeixen la internalització del servei, horaris adequats a la seva feina, el treball amb les famílies i amb la resta de professionals docents, i també adients pels seus desplaçaments. Els manifestants preveuen tornar les mobilitzacions en la lluita per aconseguir millores laborals per a aquest col·lectiu en els centres d'ensenyament del país.